Molt bon dia a totes i a tots. Benvinguts i benvingudes a la sessió de presentació del Catàleg de Serveis de l'Àrea de Sostenibilitat, Cicle de Vida i Comunitat de la Diputació de Barcelona. La sessió d'avui s'estructurarà en quatre blocs. Una primera benvinguda institucional que la farem de la mà de la presidenta de l'àrea i les dues diputades de l'àrea. Aquesta primera benvinguda institucional ens ha de servir per dibuixar els eixos estratègics que guiaran l'acció de mandat de la nostra àrea. Tot seguit, la coordinadora de l'àrea, la senyora Estrella Argüelles, farà una breu presentació dels àmbits en els quals s'articula l'oferta 2024 del catàleg i tot seguit explicarà les novetats que incorporem en aquest catàleg, precisament. Seguidament, jo mateixa us donaré unes breus indicacions sobre com realitzar les sol·licituds correctament i, finalment, passarem al torn de resolució de consultes o preguntes que ens hagueu pogut formular al llarg de la sessió d'avui. Com és habitual amb les sessions de l'àrea, ja ho sabeu, tenim micròfons i càmeres apagades. Això no vol dir que no vulguem que participeu, per suposat que volem que participeu. De fet, us encoratgem a fer-ho i a formular-nos totes les preguntes, consultes o observacions que considereu. I per fer-ho farem, com és habitual també, a través del xat. El que us demanem és que us identifiqueu amb el vostre nom, el vostre cognom i l'ens local del qual formeu part en el moment de formular la vostra pregunta o observació al xat. Això us ho demanem perquè si al llarg de la sessió d'avui, pel que sigui, no poguéssim donar resposta a la pregunta que formuleu, a posteriori de la sessió ens posaríem en contacte amb vosaltres per donar-hi resposta. Com sabeu, totes les preguntes que es formulin les recollirem en un document que penjarem a la nostra pàgina web i que difondrem perquè hi tingueu accés després de la sessió. Dit això, començaríem doncs amb la sessió d'avui. Ho farem, com us deia, amb una benvinguda institucional i ho farem en primer lloc de la mà de la presidenta de l'àrea de Sostenibilitat Social, Cicle de Vida i Comunitat, la senyora Alba Barnosell. Bon dia, Alba. Bon dia, benvinguts i benvingudes a la presentació del Catàleg de Serveis 2024, el primer catàleg d'un nou mandat i d'una nova àrea, com bé sabeu. Una àrea que pren el nom d'Àrea de Sostenibilitat Social, Cicle de Vida i Comunitat. En aquest nou mandat sumem també l'àrea de joventut, un àmbit clau i estratègic que permet que la nostra àrea s'erigeixi com el focus de les polítiques de cicle de vida, que també s'incorporen en el nom de l'àrea. Uns canvis que han suposat, com podeu suposar, un repte important pel que fa als equips, recursos i a l'organització, i estem treballant en els darrers mesos per adaptar-nos a la nova organització i estructura de l'àrea. Aquest any que comença, treballarem intensament en la definició d'aquesta estratègia d'àrea i ho volem fer amb tots vosaltres, amb els municipis i ens locals, recollint les vostres propostes, escoltar-vos, visites al territori, amb grups de treball i sessions. Sabeu que ens teniu a la vostra disposició i també a tot l'equip tècnic de l'àrea. El vostre feedback és importantíssim i especialment en aquest moment d'arrencada del mandat. Hem començat a planificar visites al territori per escoltar-vos i us animem a ser actius i actives per recollir noves propostes de cara al 2025, 26 i 27. També definirem nous projectes transformadors, projectes que volen incidir en les realitats socials. Realitats que, òbviament, són canviants. Ens trobem en un context diferent i divers. Desigualtats, envelliment, societats més diverses i complexes que fa uns anys. I, per tant, des dels municipis els hem d'afrontar. Com? Plegats i amb el suport i l'acompanyament de la Diputació. Tenim reptes conjunts situats en garantir els drets de primera proximitat, en enfortir les comunitats com peça clau de la cohesió social, en el concepte de drets socials, també destacar l'aposta que hem fet per un nou model de serveis socials més eficient, amb atenció més àgil, senzilla i accessible per a tothom i equitativa territorialment, i també l'aposta pels cicles de vida. Tot seguit, la diputada Filó Cañete i el diputat Javi Silva entraran amb més detall de cadascuna de les polítiques i també la coordinadora de l'àrea, l'Estrella Argüelles. Avui, a la jornada, què? Us presentem aquest catàleg del 2024, té continuació amb el catàleg dels anys anteriors i serà molt similar. Hi trobareu recursos que ja coneixeu, molts d'ells d'altres, que ens els podeu preguntar. I esperem que siguin útils per afrontar les vostres polítiques locals del dia a dia i que responguin, sobretot, amb les necessitats amb què us trobareu. També que ens feu arribar, com hem dit abans, les necessitats actuals i que no queden recollides en el catàleg
i per tant que les podem tenir en compte de cara a la configuració de la nova estratègia. Vull aprofitar també per agrair a tot l'equip tècnic de l'àrea i de la Diputació el seu treball per també arribar fins a la jornada d'avui, però sobretot els seus 365 dies l'any acompanyant-vos a tots vosaltres. I alhora agrair-vos a tots i totes el vostre treball diari, polítics i tècnics, que sou el primer front i el primer contacte amb tots els ciutadans i ciutadans. En definitiva, nosaltres treballem també per posar al centre a les persones i per fer una mica més fàcil i més feliç la vida de tots i cadascun dels ciutadans i ciutadanes. Moltes gràcies i que tingueu molt bona jornada. Moltes gràcies, presidenta, per les teves paraules. Entomem, doncs, des de l'àrea aquest encàrrec de contacte constant amb el territori, amb totes i tots vosaltres, per recollir aquestes necessitats i peticions que ens han d'ajudar a configurar aquesta oferta 2025, que, com bé deia la diputada, també anirà acompanyada de les estratègies que es marquin en el pla d'acció de mandat de la Diputació, que en breu s'aprovarà. Dintre d'aquest pla, precisament, estaran recollides les estratègies vinculades a les cures i la mirada de cicle de vida, dos eixos que són fonamentals per a la nostra àrea aquest mandat. I qui millor per parlar-nos d'aquests dos elements que la diputada delegada de Cures i Cicle de Vida, la senyora Filo Cañete. Bon dia, diputada. Bon dia a tots i a totes. Vull donar-vos també la benvinguda a aquesta sessió de presentació dels recursos de l'àrea de sostenibilitat social, cicle de vida i comunitat que us oferim en el marc del catàleg de serveis 2024. M'agradaria, evidentment, doncs, posar el focus en la importància que donem en aquest catàleg als recursos vinculats a les cures i al cicle de vida, àmbits que represento com a diputada. Ja des de l'anterior mandat portem treballant les cures com un àmbit estratègic perquè entenem que ha de ser un dret ciutadà, un dret de proximitat i que ens permeti dotar-nos als municipis i a les comunitats cuidadores. Això vol dir que hem d'avançar en polítiques públiques, així com la corresponsabilitat social, de gènere, i trencar amb aquest concepte de feminització i de precarietat que encara avui tenim molt associades a les cures. I això també vol dir acompanyar a moltes d'aquestes persones cuidadores, que bàsicament, ja ho sabem, són dones, dones cuidadores. Moltes d'elles amb necessitats pròpies també de cura i que són les que bàsicament estan sostenint aquest sistema. Doncs la nostra missió és que totes aquestes persones i que totes les persones en el seu conjunt puguin donar i rebre unes cures adequades a les seves necessitats i projectes de vida. I en el context, doncs, dels seus domicilis i, evidentment, en el context de les seves comunitats. I per això volem construir una xarxa de municipis cuidadors i enfortir recursos com el de la teleassistència a la seva acció proactiva, predictiva, per captar i atendre ràpidament i de forma personalitzada les necessitats de persones grans i també, doncs, persones amb discapacitat. Evidentment, també doncs, volem posar-li atenció i un foc d'atenció al que és la soledat no desitjada de les persones grans, que representa avui una realitat que ens preocupa, una realitat preocupant, com ja comentava doncs, la diputada Alba Barlosell. I, per tant, cal visibilitzar més i acompanyar socialment els arranjaments d'habitatges, perquè sense un habitatge adequat no podem parlar de cures possibles. El respir, i els grups de suport emocional i ajuda mútua per a persones cuidadores, perquè més del 85% de les necessitats de cura les proporcionen les famílies. Alhora, un element important que ens travessa i que ens condiciona en les cures i en tots els aspectes és el moment vital, la nostra edat, la nostra generació, els canvis en el transcurs de la vida i, sobretot, els processos de transició entre les diferents etapes. Per això, des d'aquesta àrea, volem desenvolupar polítiques que tinguin present aquestes diferents necessitats, desigualtats i veure-ho també com a oportunitats que estiguin vinculades al cicle de vida. Per exemple, la soledat, els malestars emocionals, són realitats que existeixen entre persones tant joves com a grans, però la manera de manifestar-se, la manera per tant d'abordar-les i d'intervenir amb elles ha de ser necessàriament diferent, perquè cada moment del cicle vital és diferent. I per això calen recursos específics i polítiques específiques de cada moment del cicle de vida. I és en aquest catàleg on trobareu doncs, recursos adreçats específicament a la infància
per tal de promoure polítiques de cures, de garantia de drets o de promoció del benestar emocional, així també com de prevenció i detecció de situacions de risc. Treballem també pel suport i acompanyament a les famílies, que són, en aquesta etapa, evidentment, doncs, essencials per a una bona criança i també doncs, per a aquest acompanyament a professionals que treballen amb la infància. Alhora també tenim recursos que posem doncs, la nostra mirada, el nostre focus en l'adolescència, com una etapa pròpia. El volem diferenciar, no? Aquesta etapa diferenciada entre infància i joventut. I central pel que fa doncs, a la presa de decisions i el que seria tot aquest àmbit que anomenem no? d'experiència personal i social. Per això volem promoure polítiques d'acompanyament emocional, d'autonomia, d'autoconeixement, de promoció social, així com a abordar també l'àmbit no? i el tema de les addiccions a substàncies o a noves tecnologies. I ho volem fer sobretot des d'aquesta mirada comunitària que reforci doncs, competències emocionals, que posi al centre les relacions socials, la igualtat d'oportunitats i el dret a la participació. I també tenim un ampli ventall de recursos destinats doncs, a la joventut, que després doncs, us introduirà doncs, el diputat Javi Silva. I, sens dubte, treballem per acompanyar i potenciar les polítiques de l'envelliment actiu als municipis. Volem incidir, d'una banda, en el benestar i el desenvolupament personal, en els drets i la igualtat d'oportunitats, en la participació, però sempre entenem aquesta participació de les persones grans com diverses, en aquest col·lectiu on conviuen diferents generacions. També, per altra banda, oferir recursos per atendre situacions de vulnerabilitat. Feia menció abans, no?, el tema de la soledat no desitjada, els maltractaments i la bretxa digital, que actualment doncs, comporta l'exclusió de moltes persones grans. Alhora, la mirada del cicle de vida té a veure en com abordem les relacions intergeneracionals. Per nosaltres, que considerem tot aquest àmbit també des de l'àrea com una feina molt transversal, ho volem tenir molt present, no? Perquè és veritablement des d'aquestes relacions intergeneracionals en la que podem sorgir, no? i podem potenciar doncs, una societat més cohesionada i amb més potencial transformador. Així doncs, el catàleg que us presentem incorpora recursos que volem incidir en les polítiques de cicle de vida i de cures que constitueixen avui un dels reptes més importants que tenim els municipis i també tenim els nostres sistemes de benestar. Reitero doncs, el desig que formulava la nostra diputada i presidenta de l'àrea, Alba Barrosell, i espero que us puguem donar resposta a les vostres necessitats i expectatives, així com la idea de la Diputació d'acompanyar els municipis i, sobretot, doncs, fer-ho a partir de caminar plegades, enfortint la xarxa, seguir, com deia, no? doncs, construir amb aquest catàleg perquè sigui veritablement un impuls per avançar cap a municipis cuidadors inclusius. Moltes gràcies i que tingueu doncs, una jornada molt profitosa en tot aquest coneixement de les diferents fitxes tècniques que també se us farà ara i tindreu un coneixement. Moltes gràcies, diputada, per remarcar el manteniment que tenim aquest mandat amb el compromís de la millora de les polítiques de cures i amb la voluntat d'extensió del model de municipi cuidador a tot el territori de la província i també per reforçar la centralitat d'aquesta mirada de cicle de vida en el disseny de l'oferta 2025. I parlant de cicles de vida, donarem ara pas al diputat de Joventut, el senyor Javi Silva. Bon dia, Javi. Bon dia a tothom. Em sumo a la benvinguda a aquesta sessió de presentació del catàleg. Ho faig remarcant la importància que tenen les polítiques de joventut en aquest catàleg, en una àrea que posa el focus en el cicle de vida i, per tant, visibilitza que les polítiques de joventut són una part important de les polítiques públiques que hem de pensar i mirar en la seva totalitat des dels diferents períodes del cicle vital. I la joventut és, sens dubte, un d'aquells períodes que requereixen especial atenció. Vull recordar que l'any 2022 va ser declarat Any Europeu de la Joventut i, posteriorment, els anys 23 i 24 han estat declarats els Anys Europeus de les Competències per tal d'afavorir que les persones adquireixin competències per aconseguir l'emancipació. Aquest fet posa de relleu la importància de reconèixer públicament aquesta franja de la nostra població, sovint oblidada o menystinguda,
tot i saber que serà en un futur no gaire llunyà qui prendrà les regnes i els lideratges de les nostres societats. Voler comprendre què i com pensen, què els preocupa i interessa, com es relacionen i participen del seu entorn, quin futur local i global desitgen o quina Europa i món volen, ha de ser un primer pas per poder acompanyar eficaçment la joventut. El segon motiu de la meva satisfacció és que aquesta participació em permet posar un especial èmfasi en la importància del rol dels i de les joves en la construcció de futures societats que se sustentin en els pilars de la pau, la cohesió i la sostenibilitat. Ells i elles són el futur del nostre món, tant en un àmbit local com en un àmbit global. Avui, doncs, ens trobem per fer aquesta presentació del catàleg del 2024 i des de Joventut de la Diputació de Barcelona estem fent una aposta clara per poder donar eines i recursos als serveis locals de joventut dels ens locals de la província. Aquest catàleg que es presenta avui manté una línia continuïsta en quant a donar suport en matèria d'empoderament de les persones joves, promoció dels equipaments juvenils, planificació en l'àmbit de la joventut i la potenciació de programes basats en l'acompanyament a les persones joves a través de la creació del Fons de Prestació Escolta Jove. Poder parlar d'aquest fons em sembla clau, ja que va ser una aposta clara de desplegar una política local de joventut basada en l'acompanyament i en la promoció de les persones joves. Vull acabar animant els ajuntaments i els municipis a conèixer, a implicar-se en aquestes iniciatives posant a les persones joves al centre i ideant polítiques públiques per afavorir la seva promoció com a agents de canvi. Perquè la transició ecològica i la inclusió social són reptes que no poden esperar ni els podem amagar en un calaix. Perquè la funció educadora dels i de les professionals de joventut és una oportunitat que no podem desaprofitar. I perquè els equipaments municipals de joventut han de ser l'avantguarda i estar en primera línia per apropar-nos a un futur més sostenible que hem de construir entre tots i totes. Moltes gràcies a tots vosaltres i, com deia la diputada Barnosell, utilitzeu-nos, som aquí per acompanyar-vos en aquest camí de 4 anys. Moltes gràcies, diputat, per incidir en aquest impuls europeu a les polítiques de joventut que hem d'aprofitar i que no fan més que encoratjar-nos a seguir treballant amb força en aquest àmbit. Ara, doncs, donaríem pas a la segona part de la sessió. Com us deia al principi, intervindrà la nostra coordinadora, la senyora Estrella Argüelles, i ens presentarà les principals novetats del catàleg 2024. Bon dia, Estrella. Estrella, no et sentim. Tens el micro desactivat? Bé, ara sí, disculpeu. Bon dia a tots i a totes. Espero i desitjo que l'entrada al 24 hagi estat una entrada bona, millor que la sortida, que sóc conscient que va ser una mica complicada per al servei social, sobretot. Com ja han comentat els diputats i les diputades, el catàleg del 2024 és un catàleg de continuïtat, ja que a hores d'ara estem elaborant el pla de mandat i, per tant, les noves propostes que incorporarem al catàleg 25. Com ja vam fer l'any passat, aquest catàleg l'hem ordenat en els àmbits que, com àrea de sostenibilitat social, cicle de vida i comunitat, abordem i amb els quals volem assolir uns objectius molt concrets. Mantenim la filosofia i la pràctica de treball transversal. Hem organitzat els recursos per àmbits i no per centres gestors. Esperem que aquest model d'organització sigui útil per detectar amb rapidesa els recursos que oferim en cada àmbit específic. Tot i així, posteriorment a la sessió d'avui us farem arribar un document on trobareu la relació de tots els recursos per àmbits. Pel que fa al nostre mapa de recursos, el catàleg 24 l'hem ordenat en 12 apartats: el benestar emocional, la comunitat, la convivència, les cures, la diversitat cultural i no discriminació, la diversitat funcional, la garantia d'ingressos, la inclusió social, la infància i l'adolescència, la joventut, les persones grans i els serveis socials. Però abans de començar a explicar-vos els canvis i les novetats, vull recordar-vos que la Diputació de Barcelona treballem per vosaltres i amb vosaltres, i per això vull dir que estem a la vostra disposició, per tot allò que considereu necessari avui i al llarg de tot l'any. Com sabeu, la nostra oferta de catàleg està directament relacionada amb les polítiques que volem impulsar o reforçar. Per això, al catàleg trobareu tot un seguit de recursos destinats a implementar nous models d'atenció, millores organitzatives,
millores de la praxis professional o recursos per dissenyar i desenvolupar polítiques socials. Volem donar resposta als nous riscos socials i abordar aspectes claus per a la sostenibilitat social i la transformació social, incidint en els drets socials i civils, en la igualtat d'oportunitats, en la inclusió social, en la segregació urbana, en la diversitat cultural, la convivència i com no, posant en el centre la comunitat com a element clau per aconseguir veritables canvis socials. I ho volem fer tenint en compte la interseccionalitat i les necessitats específiques dels àmbits de cicle de vida, la infància, l'adolescència, la joventut i la gent gran. Apostem, doncs, per recursos que puguin ajudar a abordar les necessitats de les persones que viuen als vostres municipis, però també per recursos que us facilitin generar ecosistemes més cohesionats, més sòlids, més integradors i més igualitaris, on ningú es quedi enrere. Bé, ara el que farem és un petit repàs a les principals novetats i canvis d'aquest catàleg. I començaré, si us sembla bé, per a l'Escolta Jove, que entra en el catàleg, passant de ser un programa específic a ser un fons de prestació i, per tant, incorporar-lo a l'oferta estable de recursos. Com sabeu, l'Escolta Jove té més de 5 milions d'euros de dotació. També incorporem un nou recurs, un grup de treball per a l'atenció i protecció pública integral a infants i adolescents en risc o víctimes de violència. I ho fem per donar resposta al desplegament de la Llei Orgànica 8/2021 de protecció integral a la infància i a l'adolescència davant de la violència. Pensem que aquesta és una de les grans preocupacions que teniu els equips d'infància i esperem que aquest nou recurs sigui d'utilitat. Altre nou recurs que entra al catàleg és l'exposició itinerant Cures en la comunitat, que incorporem amb l'objectiu que serveixi per incorporar i impulsar el debat entorn a les cures als vostres municipis. També fem un canvi amb els grups de suport i ajuda mútua, passant de concurrència competitiva a concessió directa. D'aquesta manera impulsem un recurs que considerem molt important per construir un sistema de cures. També fem un canvi a supervisió per als equips de serveis socials i responsables tècnics, que passa a ser un producte de continuïtat. Per tant, només haureu de sol·licitar de fer la demanda durant un cop durant el mandat. D'aquesta manera, iniciem un camí cap a una facilitació de tràmits. Segurament, al nostre catàleg 2025 incorporarem més suports que només s'hagin de demanar un cop a l'any. També introduïm millores perquè reduïm la documentació presentada. En aquest cas, ho fem amb el suport d'habitatges, d'arranjament d'habitatges. En aquest recurs, eliminem el requisit de presentar juntament amb la sol·licitud un document de compromís de tramitació dels permisos i els avantatges d'obra, que es podran presentar a posteriori. D'aquesta manera estalviem un tràmit que l'any passat va ser molt farragós per vosaltres. I agrupem recursos. I ho fem amb l'oferta d'accions de millora contínua dels serveis socials d'atenció domiciliària. Aquest any s'agrupen en suport a dos recursos, a l'acció de millora de serveis socials i a l'espai d'innovació. Per tant, ara només fareu una demanda sota aquest nou paraigües. També volem ampliar destinataris i ho farem mitjançant el recurs d'eines de gestió del copagament dels serveis d'atenció domiciliària, que també es podran demanar des dels consorcis locals. Passem a ofertes sectorials. En aquest cas, els espais d'innovació del SAT, els mantenim, però els passem, els podreu demanar directament des del servei gestor, sense passar per el PMT. Incluïm dos àmbits nous també. Això sota el paraigua dels projectes d'equipaments juvenils municipals, introduint un pla de diversificació per a persones usuàries i un pla d'interseccionalitat. També us explico que aquest any retirem el recurs a plans de comunicació, ja que durant el 2024 treballarem per millorar-lo. I per últim, dir-vos que des de l'àrea ja no oferim el recurs per a persones refugiades d'Ucraïna. Aquest passa a formar part de l'àrea de relacions internacionals. I des d'aquesta àrea ja us informaran del sistema per gestionar les demandes i sol·licituds. Pel que fa a l'apartat de serveis i propostes que mantenim. Pel que fa als suports econòmics, mantenim les mateixes línies de l'any passat en catàleg. Per tant, no hem eliminat cap línia ni hem reduït cap import.
El que sí vull és recomanar-vos o recordar-vos tres recursos econòmics que ens semblen força interessants. El primer, a l'ajut econòmic a la innovació social. Recordeu que aquest és un suport que està destinat a projectes nous, innovadors, i per tant us pot resultar d'utilitat a l'hora d'impulsar noves accions o plans pilots. Després, els fons de prestació per al benestar emocional per la infància i l'adolescència. Sabeu que aquest és un fons que es va posar en marxa el mandat passat i que està dotat gairebé amb 3 milions d'euros. Per tant, ja us podeu fer una idea de la importància que donem al benestar emocional de la infància, l'adolescència i la joventut. I per últim, destacar el fons de prestació barris i comunitats, motors de transformació social, que està dotat gairebé també amb 3 milions d'euros i que és un programa que té com a objectiu principal incidir en els barris que tenen un alt índex de vulnerabilitat social, mitjançant el treball comunitari. Bé, com a recursos tècnics, mantenim el mateix catàleg que l'any passat, més de 50 recursos, però volem destacar alguns que pensem que estan molt alineats amb el que abans us comentaven les diputades i el diputat. I per això incidim en el model de municipi cuidador, pensat per impulsar i ordenar els serveis de cures i fer-los més sostenibles i comunitaris. Projectes estratègics en l'àmbit de persones amb discapacitat. En aquest cas, també vull anunciar-vos que durant aquest mandat desenvoluparem un projecte motor adreçat a proporcionar serveis i suports a les persones amb discapacitat, que segurament ja podreu trobar al catàleg de l'any 2025. També volem incidir en el model de garantia d'ingressos i oficines de gestió de prestacions econòmiques. En aquest cas, m'aturaré una mica a animar-vos a demanar aquest recurs, ja que, com sabeu, un dels grans reptes dels serveis socials és establir nous models més eficaços, més eficients, però sobretot més adreçats als reconeixements de drets i més adreçats a eliminar la burocràcia. Per tant, penseu en la possibilitat d'incorporar aquest model de garantia d'ingressos als vostres serveis. També incidim en els recursos d'acollida, d'igualtat de tracte i de no discriminació, elements claus per la millora de la convivència i del coneixement dels drets, del reconeixement dels drets i la igualtat d'oportunitats. I també, com no, recursos per la mediació, que a més, el dia 21 d'aquest mes podrem commemorar el Dia Internacional. També convidar-vos a que utilitzeu els materials que posarem a la vostra disposició en breu. I el suport als plans locals de joventut, que hem treballat per fusionar les dues tipologies de diagnosi i disseny. D'aquesta manera simplificarem el procés i també podrem agilitzar el lliurament dels mateixos. El suport i la planificació de projectes a persones grans. Com deia la diputada, volem incidir en la planificació estratègica i en la dinamització de les persones grans, però d'altra banda també volem establir polítiques de protecció i d'atenció a la vulnerabilitat per fer front als maltractaments de les persones grans i fer lluita contra la soledat no desitjada. Com a materials, també us volem recomanar els nexes de soledat no desitjada i els materials de sensibilització per a persones grans. Bé, com us he dit, aquests són alguns dels recursos, però sabeu que teniu a la vostra disposició 54 més, bé, 54 en total, que podreu trobar després penjats a la nostra web. Des de la Diputació, som plenament conscients de l'esforç que feu cada dia als municipis per donar respostes immediates a les necessitats, per gestionar la gran càrrega burocràtica que teniu i per fer front a les situacions que cada cop es presenten més complexes. Per aquest motiu, aquest any, des de la Diputació, em comprometo, i el meu equip també, a treballar de valent per poder oferir-vos recursos al 25 encaminats a fer la vostra feina més sostenible, més àgil i més compromesa amb les necessitats actuals. En definitiva, el 24 us oferim un catàleg on volem enfortir la garantia de drets socials i reduir les desigualtats dels municipis i alhora promoure comunitats fortes que siguin garantia també de societats fortes, sostenibles i cohesionades. Bé, per finalitzar,
Vull agrair el treball de l'equip tècnic de la Diputació i posar en valor la seva implicació i corresponsabilitat contínua en assolir els nous objectius que ens plantegem, objectius que us puguin ajudar a la implementació i desenvolupament de les polítiques socials als territoris. Demanar-vos també la vostra col·laboració en aquest camí que transitaré en aquest 2024 de cara a millorar i actualitzar la nostra oferta de recursos. Sisplau, no dubteu en contactar amb nosaltres per expressar les vostres necessitats o propostes de millora, que seran sempre benvingudes. Moltes gràcies, molt bona feina i ens veiem molt aviat amb els grups de treball que muntarem per treballar amb vosaltres. Moltes gràcies, Estrella, per aquest repàs a les novetats i per aquest emmarcament en els àmbits d'actuació durant aquest mandat. Ara passaríem, doncs, a la tercera part de la sessió. En aquest cas, com us deia al principi, us donaré unes breus indicacions sobre com s'ha de procedir a l'hora de dur a terme les sol·licituds. Abans de fer-ho, però us recordo que teniu el xat. Veig que ja estem recollint bastants preguntes i observacions. Endavant, us encoratjo a plantejar totes aquelles que tingueu. I de moment, com us deia, us comparteixo pantalla, un segonet, que compartiré. Esteu veient la meva pantalla, oi? Per accedir a l'oferta de recursos del catàleg, ja ho sabeu, entrem a la web de la Diputació de Barcelona i aquí a mà dreta hi tenim un bàner que ens permet entrar al catàleg de serveis. Un segon, que el posaré en català i ara no em permet, així que... Ah, mira, ja el tinc. Perfecte. D'acord, el cercador de recursos per tots aquells i aquelles que no el coneixeu i per aquells que el conegueu ja, doncs ho reforcem, ens permet buscar per paraules clau, per conceptes clau. Aquests àmbits que comentava l'Estrella doncs, són elements imprescindibles a l'hora d'identificar els àmbits on tenim recursos. Com us dic, per exemple, si ara volguéssim buscar recursos en l'àmbit de la discapacitat, posaríem discapacitat, li donaríem el cercador i ens retornaria tots els recursos que hi ha a la casa, a la Diputació de Barcelona. Ja veieu que la gran majoria pertanyen al nostre àmbit, a la nostra àrea d'actuació. D'acord? El cercador funciona d'aquesta manera. Aleshores, un altre concepte, per exemple, més ampli, que podríem trobar innovació. Ja veureu que aquest, com que és un dels compromisos d'actuació de mandat de la casa, tenim una oferta molt àmplia que toca en molts àmbits. També hi tenim, doncs, els nostres recursos. Entro, per exemple, en el recurs d'innovació de polítiques socials i us assenyalo com a primer element a prendre en consideració el període de vigència de sol·licitud, el termini de sol·licitud. És molt important consultar aquesta dada. Sabeu que el 90% dels recursos de Diputació aproximadament s'articulen amb el termini general, el primer de tots, el 8 de febrer, però també hi ha altres terminis. Tenim un termini a l'abril, al juny, al setembre, al desembre. Per tant, és important que quan mireu un recurs, el primer que consulteu sigui termini de sol·licitud. El segon element important a tenir en ment és el procediment de concessió. Per què? Perquè no és el mateix un recurs que s'atorga per concurrència competitiva que un recurs que s'atorga per concessió directa. Ja ho sabeu, tots i totes teniu convocatòries als vostres propis ajuntaments, però és un element important. Per què? Perquè, com comentava l'Estrella, tenim un recurs, per exemple, el GESAM, que enguany canvia de concurrència competitiva i passa a concessió directa. Això és un canvi important, perquè un recurs que fins ara s'atorgava a la llum de l'aplicació d'uns criteris de valoració, a l'obtenció d'una valoració, i ordenàvem aquestes valoracions amb ordre de prelació de major a menor i els que estaven més amunt eren els que s'emportaven el recurs, doncs ara serà de concessió directa i, per tant, no avaluarem a la llum d'uns criteris, sinó que el que farem serà comprovar uns requisits. En aquest cas, si no vaig equivocada, el GESAM té com a requisits tenir a disposició un tècnica que es pugui fer responsable de l'atorgament i un espai que estigui habilitat i que compleixi una sèrie de requisits, doncs quan complim aquests requisits directament passarem a una llista que mesurarem per la data d'entrada de sol·licitud. Per tant, és important que si voleu tenir els GESAM, en aquest cas, per exemple, entreu la sol·licitud quan abans millor, perquè el que prima en aquest cas és la data d'entrada de sol·licitud. Un altre element clau en relació als recursos de concessió directa, ens afecta a tots, però especialment afecta els de concessió directa, són els requeriments d'esmena. Quan procedim a un requeriment d'esmena, sabeu que una sol·licitud que té una esmena, la data que considerarem a l'hora d'atorgar amb un procés de concessió directa, serà la data de la sol·licitud correctament esmenada. Per tant, important que esmenem les sol·licituds a la màxima celeritat possible. Sabeu que teniu un termini de 7 dies, sabeu que des de Diputació us perseguim moltíssim per la resolució dels requeriments, però bé, està bé tenir present que la concurrència de les dues coses, tant del sistema de concessió com del requeriment d'esmena en el cas de la concessió directa, és important perquè la data d'entrada de la sol·licitud és encara més important.
Un altre element que us volíem comentar és que quan ens plantegem una sol·licitud hem de ser molt conscients de la descripció que posem dintre de la sol·licitud. Per què? Perquè molts cops ens ajuda a reduir una mica, a tenir clars quins són els àmbits finançables o àmbits d'actuació. Això és important perquè complementa les despeses elegibles que tenim més avall. Sabeu que a les condicions de concertació més avall hi tenim els despeses, els capítols que són elegibles. Això no vol dir que tota despesa que entri en aquest capítol serà elegible. Nosaltres moltes vegades acabem de perfilar els àmbits que finalment són elegibles aquí, a la mateixa descripció. Per tant, us demanem que feu una lectura conscienciada de les descripcions perquè són més importants més enllà d'explicar la filosofia del recurs. També comentar-vos un altre element clau dintre de les fitxes dels recursos, els criteris de valoració. És important que els llegim, de forma detallada. Veieu que es poden desplegar. Per què? Perquè aquest any la corporació ha establert una puntuació mínima per tots els recursos que oferim en oferta. Fins ara era una cosa que era a l'acció dels centres gestors. En aquest cas, nosaltres, per exemple, de sempre havíem prefixat una puntuació mínima de 60 punts, però per defecte la casa ara incorporarà 20 punts mínims a tots els recursos. Per tant, és important que les sol·licituds aquest any es plantegin especialment ben formulades. D'acord? Per fer-ho, el que us recomanem és que un cop heu omplert la sol·licitud, un cop l'heu emplenada, us llegiu de nou els criteris de sol·licitud i us assegureu que la vostra sol·licitud dona resposta a tots els punts que marquen els criteris. Per què us ho diem? Perquè en alguna ocasió ens hem trobat alguna sol·licitud que tenia un espai en blanc. I això és renunciar directament a una part de la puntuació. Abans de deixar un espai en blanc, us demanem, us encoratgem a contactar amb nosaltres. Veniu a aquesta part de la fitxa i veureu la unitat prestadora, la unitat que s'encarrega en concret de la gestió d'aquest recurs. És el millor lloc on ens podem adreçar quan tenim un dubte sobre un recurs en concret i és el que us dic, abans de deixar un espai en blanc dintre d'una sol·licitud, truqueu-nos, utilitzeu-nos, com deien els diputats, i mirarem d'ajudar-vos per tenir la millor puntuació possible dintre del procés, d'acord? Recordar-vos, per últim, llegir també les condicions de sol·licitud, molt important. Acabem de perfilar alguns aspectes que són importants a l'hora de fer la petició. I en aquest sentit, vaig un moment al cercador de recursos i en lloc d'utilitzar la casella de paraules clau, en aquest cas utilitzaré els altres filtres, així també ens serviran per saber que podeu buscar els recursos no només per paraules clau o pel nom directe dels recursos, sinó que ho podeu fer per matèria o també per tots aquests filtres que plantegem. En aquest cas, per seleccionar el recurs, aniré a buscar el servei de suport a la praxis, un segonet, que el tinc al final de tot, de suport als serveis socials bàsics. El tinc filtrat, li dono a cerca i m'apareix la seva oferta. I en aquest cas veureu que entro en un recurs tècnic. Se m'han acabat els dos filtres, per això heu vist dos recursos. En realitat, el servei de suport als serveis socials bàsics té molts més recursos en oferta. Entro en aquest recurs aquí, per què? Perquè a les condicions de concertació veureu que aquest servei té una condició molt concreta, que és que té un nombre màxim de sol·licituds dintre del propi servei. Per tant, és important llegir aquests apartats perquè ens acaben de perfilar les possibilitats que tenim de sol·licitud i de perfilar el que és el contingut de la pròpia sol·licitud. Davant de qualsevol dubte, torno a dir-ho, en aquest cas veieu, la unitat prestadora és diferent, és el servei de suport als serveis socials bàsics, us atendrà l'equip del Francesc Hernández i us donarà les respostes que necessiteu en qualsevol moment. D'acord? Dit això, diria que us he comentat gairebé tots els elements, només me'n queda un, els compromisos de qualitat. Com us han dit les diputades, us ha dit l'Estrella, durant aquest mandat ens interessa molt rebre les vostres observacions i és un element, una oportunitat d'or fer-ho a través dels compromisos de qualitat. Com sabeu, la Diputació de Barcelona ho teniu aquí en tots els recursos. Tenim certificada la carta de serveis vinculada al catàleg, el compliment de la UNE 93.200. Ho tenim certificat per AENOR, això vol dir que passem unes auditories anualment que ens obliguen a llegir-nos totes les opinions que ens feu arribar a través dels formularis que us arriben quan finalitzem la prestació d'un recurs. Per tant, us encoratgem a que en aquestes enquestes que us fem arribar i respongueu, us les mireu, perquè nosaltres tenim un compromís real per la millora contínua de la nostra oferta. Dit això, us aviso que ja queda molt poquet temps per formular les últimes preguntes que vulgueu fer, que hagin de ser respostes avui durant la sessió. Per tant, endavant, formuleu-les.
Jo acabo dient-vos que hi ha una data important que heu de recordar el 25 d'abril. El proper 25 d'abril tindrem la junta en la qual s'aprovarà el ple en el qual s'aprovaran els ajuts competitius. Per tant, aquell mateix dia, uns dies després, rebeu una comunicació del PMT on se us donarà el resultat d'aquest procés de concurrència i on sabreu si heu set destinataris finalment d'aquests suports econòmics i l'import amb el qual se us dona suport. També comentar-vos que els fons de prestació, ja ho sabeu, no tenen un calendari fix com els ajuts competitius, però com a Diputació sabem que són recursos que esteu esperant que es resolguin a la màxima celeritat. Entomem aquest compromís, ho sabem, i per això intentem portar-ho a la primera junta que podem. Intentem, com sempre, que sigui el mes de març, esperem que sigui possible. I pel que fa als recursos tècnics i materials, recordeu que tampoc tenim un calendari fix, però intentem, igual que amb els fons, resoldre'ls tan aviat com sigui possible. En la majoria dels casos, quan són recursos vinculats a un primer termini de resolució, resolen un o dos mesos després dels ajuts econòmics, aquest 25 d'abril que us comentava. Així doncs, donaríem per tancat aquest torn de preguntes que us deia que resoldríem durant la sessió. En tot cas, seguiu preguntant tot allò que necessiteu. Ja sabeu que respondrem a totes les preguntes que ens formuleu, però durant el directe d'avui respondríem a les preguntes que hem acumulat fins ara. I comencem amb els més joves de l'àrea, amb el cap de l'Oficina de Joventut, el senyor Roberto Pescador. Bon dia, Roberto. Hola, bon dia, com estem? Doncs res, pues, si us sembla, posem fil a l'agulla. Vull dir, ja he vist que hi ha molts de preguntes i molts de dubtes, sobretot o sigui, los centralitzaré, si us sembla, en tres grans blocs, ¿vale? Un que parla de l'escolta jove, un altre d'equipaments i un altre de plans locals de joventut. ¿Vale? En relació a l'escolta jove, que parlàvem del formulari, és una de les coses que ens hem trobat, perquè un dels compromisos que vam assumir des de l'àrea era precisament pues, que l'escolta jove pogués arribar a la notificació abans de que acabés el 2023. Llavors vam fer tot un esforç titànic des de l'àrea i lo vam aconseguir, o sigui, ja tenia aquesta notificació i sí que és cert que el procés de catàleg és un procés que després ha de validar una sèrie de formularis. Llavors, el formulari d'acceptació, que és aquest formulari, recordeu que és un fons de prestació i el fons de prestació directament ja teniu l'acceptació feta, però aquest formulari és per promoure el pagament per avançat que teniu fins al 30 d'abril per poder demanar aquest formulari. ¿Vale? I aquest formulari s'activarà al voltant de la segona quinzena de gener. Hem apuntat aquesta incidència i en el moment que tinguem ja sàpiguen que estigui ja el formulari a l'abast, doncs directament ens posarem en contacte i us enviarem una informació per que estigui al cas. D'acord? Llavors, això per una banda. I després també hi havia una qüestió de continuïtat de l'escolta jove i sí que és cert bueno, pues que ja veieu que tenim una tendència i entenem que aquest projecte l'estem recolzant. No? I que el que estem apuntalant és en suports materials i suports tècnics, precisament perquè sigui un projecte de continuïtat d'acompanyament vivencial a persones joves. ¿Vale? En relació a les preguntes vinculades als equipaments juvenils, aquest recurs és un recurs que ja el tenien de manera històrica, que és el recurs d'equipaments juvenils. L'única cosa que per matitzar-lo millor aquest any hem posat-lo de projectes per equipaments juvenils, ¿vale? I que dins d'aquest suport el que estem buscant és l'elaboració de projectes que puguin tenir incidència dins dels equipaments juvenils, ¿vale? Que tinguin a veure a la dinamització com a tal, o a la diversificació, o a la realització d'un pla d'usos, o a la interseccionalitat. La interseccionalitat ha sigut un dels aspectes que hem incorporat com a novetat d'aquest any, com ha explicat abans l'Estrella. ¿Vale? I el que hem fet també ha sigut dinamització i pla d'usos, convertir-lo en un, perquè estaven molt lligats i llavors sí que els podeu demanar sense cap problema. ¿Vale? I en relació als espais polivalents, que també hi havia un comentari, no? pues que dèieu, ostres, espais que utilitzen joves, però que a més són polivalents, són una cosa que estem treballant ara i treballarem durant el 2024, que és en aquesta casuística que passa en molts de municipis i que també hem de donar algun tipus de resposta. Llavors penseu que és un català que és molt continuista i que la idea pues és començar a pensar i ajustar pues, recursos, d'acord? I en relació als plans de locals de joventut, que heu llançat una pregunta, ¿vale? Aquest suport, en què consisteix aquest suport?
se ha preguntado que el recurs de plans locals de joventut, no, que es formava als tècnics, i si podríem explicar com va. No? O sigui, aquest recurs, al final, que consisteix és acompanyar els tècnics de joventut mitjançant un taller en línia i unes tutories específiques que farem per capacitar-lo perquè pugui fer el seu pla local de joventut. Vale? Aquest any sí que, com a novetat que ha explicat l'Estrella, és que en comptes de fer-lo en 2 anys, recordeu que un any podíeu demanar la diagnosi i l'any segon el disseny, el que hem fet és unificar-lo perquè en un mateix any podeu fer la diagnosi i el disseny i nosaltres podeu acompanyar en tot aquest procés. D'acord? I en principi no tenim cap pregunta. Moltíssimes gràcies i qualsevol cosa recordeu pues, això, que estem en el vostre mas per respondre el que calgui. Gràcies. Moltes gràcies, Roberto. Molt aclaridor. Ara passem al segon centre gestor. Ara parlarem amb la cap del Servei de Convivència, Diversitat i Cicle de Vida, la Marta Soler. Bon dia, Marta. Bon dia, Mercè. Com esteu? Doncs molt bé. Hem anat prenent nota dels diferents comentaris que ens heu adreçat i ara intentaré respondre's. El primer que ens feia arribar la Maria Llauradó de l'Ajuntament de Begues relatiu doncs, a la viabilitat d'estudiar no, el recurs a gent jove per a gent gran. És una proposta doncs, que estudiarem de cara al Català 2025, doncs, aquesta necessitat que ens expresses, doncs, veure com, quin tipus de resposta us podem oferir. En tot cas, sapigueu que bueno, us animo a revisar el catàleg de serveis que tenim. Tenim molts productes de planificació, tenim productes d'acompanyament als tècnics, espais d'intercanvi professionals. Hem ampliat molt l'oferta formativa en aquest àmbit. Així que, Maria, us animem a que reviseu el catàleg o que ens contacteu si voleu aprofundir en aquest tema. Relatiu a la segona consulta que ens fan arribar des de l'Ajuntament de Premià de Mar, relativa al recurs de barris i comunitats, dir-vos que efectivament aquest fons de prestació s'adreça a municipis majors de 50.000 habitants. Tot i així, hi ha un IPSO d'índex de vulnerabilitat social inferior a 100. Tot i així, nosaltres disposem de recursos que podem també acompanyar-vos doncs això amb el disseny d'estratègies integrals municipals que responguin no, a la necessitat de fer una resposta en l'àmbit de la inclusió, en l'àmbit de l'acció comunitària. És a dir, que també podem acompanyar amb aquesta reflexió de caràcter més estratègic de model d'intervenció. Així mateix també disposem d'espais d'intercanvi professionals en l'àmbit de les comunitats veïnals, amb àmbits afins, és a dir, que també podríem buscar no, una manera de donar un suport de caràcter més tècnic d'acompanyament doncs això al model de resposta de la ciutat. Però el fons de prestació, almenys el 2024, queda restringit als municipis majors de 50.000 habitants i que tenen un IPSO, com us deia, inferior a 100. Tenim una altra pregunta del Víctor, del Consell Comarcal del Maresme, relatiu al fons d'Ucraïna. Ara per ara doncs, s'està treballant des de Relacions Internacionals la seva inclusió. Sabeu que el catàleg té la possibilitat d'incorporar recursos durant l'any, així que preveiem doncs, que, és a dir, nosaltres el que bàsicament el que hem volgut apuntar és que no s'ha ofert a la és a dir, que no ha sortit a l'oferta perquè s'està replantejant no? Que es vehiculi a través de l'Oficina de Relacions Internacionals. Pel que fa a l'Ajuntament de Malgrat, ens pregunta referent al recurs de benestar emocional per la infància i l'adolescència si s'adreça als municipis que tinguin més de 20.000 habitants. Efectivament, s'adreça als ajuntaments majors de 20.000 habitants, als consells comarcals i mancomunitats, que són àrea bàsica de serveis socials. Seguim també amb el recurs de benestar emocional, ens pregunten també preguntes relatives als imports i demés. D'entrada, com us dèiem, és un catàleg continuista i, per tant, no preveu grans canvis respecte al que es va treballar ja l'any 2023, de manera que serà un catàleg que serà continuista en aquesta línia també. Referent a Esplugues de Llobregat, ens fan consultes relatives doncs, a l'àmbit de planificació estratègica en projectes de la infància i l'adolescència, on ens pregunten doncs, si podem donar suport doncs, això amb una avaluació, amb un diagnòstic, tot vinculat a la revisió del PLIA. Us animem a que reviseu la fitxa que tenim de projectes d'acompanyament en l'àmbit de la infància i l'adolescència, perquè efectivament, a banda d'acompanyar
l'elaboració específica del pla local d'infància, també oferim la possibilitat de donar suport doncs, a projectes més específics. Així que us animem i si teniu algun dubte, contacteu amb el nostre equip tècnic i us acompanyarem també a l'hora de definir aquest encàrrec. Finalment, ens pregunten preguntes relatives als assessoraments, si hi ha un mínim d'habitants, no hi ha un mínim d'habitants en principi. També, si teniu algun dubte relatiu amb aquest tema, doncs també us animem a que ens escriviu i us orientarem. Finalment, ens demanen que fem que donguem més informació relativa al producte de promoció de la convivència, comunitats, espais públics i equipaments. Veureu que aquest producte es divideix en diferents subproductes, és a dir, que aquí podeu demanar des de l'acompanyament a l'elaboració d'una taula de convivència, a la participació en un espai d'intercanvi amb comunitats veïnals, o bé si hi ha un projecte específic d'intervenció en l'àmbit de les comunitats veïnals. És a dir, jo us animo que mireu bé la fitxa i la fitxa tècnica que acompanya aquest referit subproducte. Veureu totes les opcions que fan. També a la web hem intentat especificar bé el tipus d'acompanyaments que s'ofereixen, que és molt ampli, i també que si teniu alguna pregunta específica, us animem que ens escriviu a la bústia del servei i també estarem encantats d'acompanyar-vos. Per ara no tenim més preguntes. Si us sembla, dono pas al Pep Muñoz i qualsevol cosa doncs continuarem tot seguit. Gràcies. Moltes gràcies, Marta. Doncs fem així. Ara donarem pas al Pep Muñoz, és el gerent de serveis socials. Bon dia, Pep. Teniu moltes preguntes, eh? Bon dia, moltes gràcies i benvingudes a totes i a tots. La veritat és que sí, que moltes preguntes, moltes reiteratives, perquè veiem que hi ha temes que realment reclamen molta atenció i molts interès. La primera és una reflexió que ens heu fet arribar i que compartim amb vosaltres totalment, i és el tema que fa referència als fons de prestació. Els fons de prestació som conscients que la seva aprovació anual us dificulta molt la gestió, sobretot a tots aquells que destineu part d'aquests fons al finançament de serveis socials bàsics de cartera. I ja estem treballant amb la coordinació d'acció local i amb la coordinació general de la Diputació, i ells són conscients i tenen sobre la taula la possibilitat, segurament a partir de l'any que ve, de poder començar a fer aquests fons amb una durada superior a l'any, per tant, amb una pluriennalitat. Ho tenen sobre la taula, som plenament conscients i ho estem estudiant, i per tant, en aquest sentit, tan aviat tinguem alguna novetat, us ho farem arribar. Perdó. El segon producte que està aixecant molt interès per part vostra és aquesta nova exposició de cures a la comunitat. És una nova exposició. Us farem arribar més informació. De fet, a la fitxa del catàleg trobareu informació, però a més us posem en contacte amb vosaltres i a la plana web ampliarem tota la informació disponible sobre aquesta exposició. Sí, dir-vos que és una exposició que és petita, és una exposició que tindrà un màxim de 10 itineràncies al llarg de l'any. Per tant, pel que veiem, serà una exposició que tindrà moltes peticions i moltes demandes i, desgraciadament, lamentablement, no les podrem cobrir totes. Però, en totes maneres, sí que ens posem a la vostra disposició per ampliar tota la informació referent a aquesta exposició. També ens pregunteu molt sobre el GESAM. Amb el GESAM, el tema del canvi que anuncia la nostra coordinadora, l'Estrella, bàsicament fa referència al tema de ser una concessió directa, vol dir, significa que la petició, la tramitació l'heu de fer igual, aquí no canvia res, l'únic és que ja teniu garantia de la concessió. Perquè el que hem anat observant en aquests últims anys és que podíem assolir la totalitat de la demanda. Per tant, us ho fem més fàcil i fem més fàcil la tramitació. Per tant, màximes facilitats perquè sol·liciteu el GESAM, que el reduïm una mica el que és la tramitació a nivell intern, i dir-vos que, com a mínim, aquests grups han de tenir 5 participants i, a més, no hi ha problema si voleu fer agrupacions de municipis, sempre i quan sapigueu que aquests grups, clar, implicarà el desplaçament de les persones. Per tant, si hi ha criteris de proximitat, per part nostra no hi haurà cap problema perquè feu agrupacions de municipis. Tot el contrari, us ho facilitarem. Per tant, el GESAMS també és un dels productes que volem posar en valor dins d'aquesta estratègia de cures a la comunitat que la diputada Filó Canyeta ha anunciat a la presentació. Teleassistència i targeta moneder. Teleassistència i targeta moneder són productes a mandat. Per tant, si els heu demanat, si els heu adherit, no els heu de tornar a demanar. No els heu de tornar a demanar. Teleassistència ja sabeu, els vostres referents ho fan. Aneu sol·licitant altes de persones usuàries i cobrint directament amb l'empresa proveïdora. I amb el tema de la targeta moneder, sabeu que això ho fem a través de CaixaBank i, per tant, els que ja esteu adherits al programa podeu continuar fent la sol·licitud de les targetes tal com l'heu vingut fent fins a l'actualitat.
Si teniu algun dubte sobre el nombre de targetes que teniu actives o cap problema, us podeu posar en contacte amb el Francesc Hernández o el seu equip, el cap del servei de suport als serveis socials bàsics, i us podem donar tota la informació relativa a aquest producte. Però és un producte que continua funcionant com fins ara. On sí que tenim moltes preguntes en pobresa energètica, les auditories de pobresa energètica. Aquí us hem de dir dues coses. Una, demanar-vos unes disculpes. Què ens ha passat amb aquest producte? Doncs ens ha passat un tema que és els efectes de la contractació. La contractació d'aquest nou... Sabeu que aquest producte el licitem amb tres lots, és un producte que fem amb la col·laboració d'altres dos serveis, o àrees o gerències, que és Acció Climàtica, Medi Ambient i amb el tema d'habitatge. És un producte compartit. Per tant, és un producte que externalitzem, que licitem amb una empresa, que és la que fa les auditories al domicili del... Hola, bon dia. Sembla ser que hem perdut la connexió amb el Pep Muñoz, oi? Sí? Bueno, no us preocupeu, d'aquí a poquet, quan la puguem reprendre, es tornarà a connectar i seguirà amb la seva disculpa sobre les auditories energètiques. Passarem un moment a les preguntes que ens formuleu a l'àrea, si us sembla. En tenim algunes, també. Una companya primer ens fa una observació que l'agraïm moltíssim, la Maite d'Orrius, ens diu: el més important al filtrar primer el cercador penso que és el destinatari i posar el nombre d'habitants. A partir d'aquí és més fàcil poder anar trobant el que és adient a cada ajuntament sense confusions. Fantàstic, Maite, t'ho agraïm moltíssim i us recomanem que ho feu així, doncs, com ens diu la Maite, a l'hora de filtrar els recursos que es poden adaptar més a les vostres necessitats. Després, des de Sant Pol, ens pregunten quants recursos econòmics, materials i tècnics es poden demanar. Imagino que és arrel de quan he projectat abans els recursos del servei de suport als serveis socials bàsics, que tenien aquella limitació dintre dels seus recursos. És l'únic servei que té aquesta limitació. Per tant, per la resta de recursos econòmics, materials, podeu demanar-ne tants com necessiteu. No hi ha una limitació explícita i l'únic que té aquesta limitació és el servei de suport als serveis socials bàsics, d'acord? L'Elvira Targa ens pregunta: la concessió directa amb concurrència vol dir que hem de fer alguna gestió prèvia a que les atorgueu? Elvira, això ve una mica al fil també del que comentava el Pep Muñoz quan comentava el GESAM, no? Que és aquest recurs que ha canviat de concurrència competitiva a concessió directa. Quan un recurs és de concessió directa, normalment té associats uns requisits que estan en la mateixa fitxa del catàleg, que els podeu consultar allà, i també té associat un formulari que haureu d'emplenar, d'acord? I per tant, aquest és el requisit, omplir aquest formulari, donar resposta a aquests requisits que us plantegem i a partir d'aquí, si els acompliu, passareu directament a aquesta ordenació de llista que us deia al principi en funció de la data de la sol·licitud. D'acord? Recordeu que si hi ha qualsevol problema, qualsevol cosa, ens truqueu. Ens arriben bastants preguntes en relació al recurs d'innovació de polítiques socials que gestionem directament des de l'àrea. Una d'elles ens la planteja la Mercè Morell. La Mercè Morell és veïna meva de Centelles i ens pregunta: podeu aprofundir en l'explicació dels projectes d'innovació socials? També ens pregunta una persona que no m'han identificat, posa innovadors per aquí, pel nostre poble, és a dir, són projectes nous pel nostre poble i es considera innovador. I la Mercè Bizern, de l'Ajuntament de Lleida, ens diu: els projectes d'innovació social poden ser continuistes o cal que siguin de nova implementació? Començaré per aquí, per la part final. Mercè, aquest és un dels elements que ens heu fet arribar no només vosaltres des de Lleida, sinó que ens heu fet arribar des de molts municipis. Som conscients que aquest és un element que limita la prestació d'aquest recurs. Els recursos innovadors som conscients que no són fàcils d'aplicar en un primer any, però sí, aquest any continuem amb aquesta limitació de que han de ser nous, però ja és una de les coses que tenim de cara al disseny de l'oferta 2025 a revisar, no us preocupeu. Per tant, sí que us diria, seguim amb la mateixa condició per la sol·licitud d'aquest any, per tant, no ens podeu plantejar el mateix recurs, el mateix projecte que l'any anterior, però sí que mireu, de cara al 2025 podran ser segurament projectes amb més continuïtat, d'acord? No us preocupeu en aquest sentit, som conscients d'aquesta limitació. I torno ara cap a la pregunta que ens feia la Mercè Morell i que ens deia que si podíem aprofundir una miqueta en els projectes d'innovació social. Em permetreu un segon que busqui el recurs... I així us projectaré directament quines són les condicions que nosaltres considerem que fan d'un projecte un projecte innovador. D'acord? Un segonet que compartiré pantalla.
En aquest punt podeu veure, són els propis criteris de valoració el que defineixen el que per nosaltres és un projecte innovador socialment. La innovació en el producte, servei o model, aquí ho teniu descrit. Quins són els agents que participen en el disseny d'aquest projecte. La innovació en relacions o col·laboracions socials, ja no parlem només dintre el que és una participació comunitària, sinó també promoure el treball en xarxa amb entitats, amb universitats, la transversalitat interna pròpia. També en aquest criteri veureu l'aplicació de solucions tecnològiques, la incorporació de la perspectiva interseccional. En aquest any donem especial rellevància a la perspectiva de gènere, que l'expliqueu en detall. També hi ha una variable de dimensió de l'ens local, d'acord? Volem afavorir, com veieu amb els punts, els municipis més petits. I amb això us feu una fotografia del que són els eixos que per nosaltres defineixen el que és una política innovadora. Com us deia, és molt important que quan llegiu quan formuleu, ompliu un formulari de sol·licitud, després us llegiu els criteris. Ho feu abans, evidentment, però després encara millor, perquè així veureu si heu donat resposta a tots els que eren els eixos que s'havien de plantejar. Deixeu-me comprovar un segon si tenim operatiu ja el Pep Muñoz o bé si sortirà algú del seu equip per acabar de donar respostes. M'ho podeu confirmar, si us plau, si sortirà algú de l'equip del Pep Muñoz, el pobre o el propi Pep, o si deixem ja el que són les preguntes de... Mireu, em sembla que el tenim aquí, Pep, sí? Sí, hola, no sé si em veieu, per disculpeu. Et veiem, ens ha una mica... Vale, hi ha hagut una caiguda tècnica del sistema, no acostuma a passar, però ens ha passat i per tant us demanem disculpes a tots, perdoneu i disculpeu. Vale, pues continuo, bueno, de fet ja quedava poc. Estava parlant de pobresa energètica, en aquell moment comentar-vos això, auditories de pobresa energètica. Estava comentant que hi ha hagut s'ha retardat el procés de contractació, de tot el procés de licitació. Per tant, la nostra previsió és que aquest programa pugui estar en inici, en funció, la demanda del 23 pugui començar a partir del mes de maig-juny. Per aquest motiu, hem decidit no treure aquest producte a catàleg 24, perquè si no el que passaria és que les demandes que féssiu a l'any 24, perquè a l'any 24 no les podem donar resposta fins a l'any 25, i començaríem. Per tant, ens estimem més aquest any centrar-nos en atendre la demanda del 2023 i, paral·lelament, tenim un compromís amb les altres dues àrees de fer tot un procés de reflexió per adaptar aquest programa a les necessitats actuals de la pobresa energètica. Sapigueu que aquest és un programa que vam dissenyar, de fet, ve des de l'any 2017, per tant, pensem que és un programa que requereix una adaptació i una reflexió per adaptar-se a les actuals necessitats de la pobresa energètica. D'acord. I aleshores, per últim, bueno, Targeta Moneder ja us he contestat, les últimes preguntes que hem pogut observar que ens havíeu realitzat era referència sobre el nombre de materials que es poden sol·licitar. Pel que fa a la gerència de serveis socials, dir-vos que a nivell de productes materials no hi ha cap problema, els espais tampoc. Recursos tècnics sí que estan limitats, perquè sabeu que són uns recursos que tenen una complexitat elevada i, per tant, hem de poder-los d'alguna manera doncs, prioritzar i donar l'atenció que requereixen. Ja ho trobareu a les fitxes. Veureu que el nombre de productes tècnics depèn del centre gestor, però bàsicament oscil·len entre un màxim d'un o dos en funció del centre gestor. Això, si mireu les fitxes del catàleg, ho trobareu. Mercè, per part nostra, res més. Si hi ha entrat alguna pregunta més, no l'hem pogut observar i demanar-vos novament disculpes per aquesta desconnexió. Pep, no et preocupis, heu respost molt bé totes les preguntes. Qualsevol que quedi per respondre ho farem a posteriori. Com us he dit, posarem a la vostra disposició un document on respondrem a totes les preguntes que heu fet durant la sessió d'avui i aquelles que no haguem fet en directe contactarem amb vosaltres per tal de resoldre-les a títol personal, a part de fer-ho a títol col·lectiu, d'acord? Quan acabem la sessió d'avui, esperem demà sortirà un targetó en el qual hi trobareu un formulari de satisfacció en relació a la sessió d'avui, on també teniu un espai per fer propostes, necessitats, tot el que vulgueu comentar, tindreu un espai en aquest formulari, us convidem a emplenar-lo. Tota la documentació que hem projectat avui i el vídeo d'aquesta pròpia sessió el penjarem a la nostra pàgina web, us posarem l'enllaç en aquest mateix targetó que us enviarem demà. I acabo mostrant-vos un directori de contacte general per si el voleu capturar, estarà a la vostra disposició també, amb totes les adreces a les quals us podreu adreçar si teniu qualsevol dubte, consulta sobre la nostra oferta. Moltes gràcies a totes i a tots per haver assistit a la sessió d'avui. Ens veiem l'any que ve i durant l'any estem a la vostra disposició. Gràcies.